Quines eren les bases o principals característiques del programa il·lustrat o ideari de la il·lustració? La principal justificació del poder absolut del monarca i de l'ordre social de l'antic règim era la voluntat divina, la voluntat de Déu. El poder absolut del monarca venia de Déu i l'ordre i la jerarquia social eren part d'aquesta voluntat o decisió divina. Els pensadors il·lustrats propugnaren la fe absoluta en la raó o intel·ligència humana com a únic mitjà per entendre el món. Qualsevol explicació del món que no pogués entendre la raó o la intel·ligència humana s'havia de considerar una superstició, una fal·làcia o engany. Ni l'autoritat, ni la tradició, ni la veritat revelada d'origen diví podien substituir la raó humana. Pels il·lustrats, la raó havia de guiar la humanitat en la tasca d'assolir el coneixement, base de la felicitat, objectiu últim de la vida humana. En aquest sentit, els il·lustrats defensaven que l'educació i el progrés, entès com a millora progressiva del benestar material o condicions de vida, eren els mitjans per assolir la felicitat de la humanitat. D'aquí que la il·lustració va promoure l'educació, la cultura, l'alfabetització, la ciència i les arts com a mitjà de transformació de la societat. En el fons, els il·lustrats tenien una concepció optimista del món. Consideraven la natura una font de justícia i bondat de l'ésser humà, que naixia per ser feliç i de la societat que sota la idea de progrés havia d'anar millorant constantment el seu benestar material i social. La majoria dels il·lustrats eren deistes, és a dir, creien en una religió natural que embatia la idea de Déu, però rebutjaven la superioritat de qualsevol religió sobre les altres i les manifestacions d'intolerància religiosa. Voltaire fou el gran defensor de la llibertat religiosa o de consciència i de la idea de tolerància com a base de les relacions humanes. Altres pensadors il·lustrats, com Diderot, amagaren discretament el seu ateisme.